Sabeu que més enllà d'aquest mar hi ha amagat un tresor magnífic? I el primer que aconsegueixi trobar-lo es convertirà en el rei dels pirates. Ens esperen aventures que mai no hauríem ni somiat. Viatjarem i amb la força que ens fa ser valents continuarem. One Piece! Sabem que el que ens espera és un futur llunyà. Els llocs que somiàvem i que un dia vam poder imaginar ara es troben tan a prop que els podem tocar amb la nostra mà. Tot sentit com el cor ens portarà cap a un nou destí.